Hola, el meu nom és Daniela Hurtado i seré l'encarregada d'acompanyar-vos al llarg d'aquests vídeos. Els Marges és una proposta d'educació artística creada per Culturama amb la coordinació del Departament d'Educació de l'Institut Valencià d'Art Modern. Aquesta proposta naix a partir de l'exposició Desordre Moral, en la qual es busca explorar els canvis en quant a la sexualitat i la moralitat de l'Europa d'entreguerres. Aquesta proposta educativa tracta sobre el respecte cap a la diversitat sexual de gènere i familiar. És un recurs, a més, complementari a la visita de l'exposició. Donat que els centres educatius són espais per a previndre les situacions de discriminació sexual, ja siga per gènere o per orientació sexual, vos convidem a emprar aquesta ferramenta didàctica i que treballeu aquests temes i altres transversals. Després de la Primera Guerra Mundial apareix un nou moviment social amb un desig de fugir de la ciutat i anar a la naturalesa. També hi ha una preocupació per el cos atlètic i per l'exercici físic en recerca d'un benestar. En aquesta secció de l'exposició podem veure com s'al·ludeixen a representacions del món clàssic per tal de representar la nuesa dels cossos, la bellesa d'aquestos i, per què no dir-ho, d'algun altre desig, com en l'obra La casa de banys d'Eugen Fredrik Hansson. En aquesta sala veiem la convivència de la representació d'una nova mirada pel que fa a la nuesa i la forta moralitat existent sustentada en ideologies religioses. Estem immersos en un període en el qual hi ha una forta moralitat marcada i uns estrictes codis de conducta. Així i tot, a Gran Bretanya veurem com hi ha un grup de persones, intel·lectuals i artistes, que arriben a trencar aquesta moral tan marcada. Es tracta del Cercle de Bloomsbury, un grup d'artistes entre els quals trobem la figura de Duncan Grant. Es tracta de persones que comptaven amb un clar estatus social alt i amb una economia prou solventada. Però no tenim que perdre de vista que la major part de la producció artística sols es mostrava en cercles privats d'amistats. Un exemple clar de la vulnerabilitat davant de les lleis és el cas d'Oscar Wilde, qui va ser condemnat a 2 anys de presó i treballs forçosos per ultratge a la moral pública. Malgrat el trauma generat per la Primera Guerra Mundial, veurem com es desenvolupa una subcultura homosexual i lèsbica, als cafès, bars i en la difusió de revistes amb temàtica homosexual. L'artista que retracta aquesta nova realitat d'una forma molt versemblant és Jean Mamel, qui veurem lluita per mostrar-se com a dona artista, malgrat la condescendència d'alguns companys masculins. Considereu que hi ha hagut un canvi respecte a això? En aquesta època es desenvolupa el que coneixem com el primer moviment en defensa de les persones homosexuals. El seu màxim representant és Magnus Hirschfeld. En la dinàmica veurem un poc més en què consisteixen les accions que ell desenvolupa com a activista. L'art representa les realitats més subversives i és un exemple de com es poden trencar les normes. Veurem la realitat de les persones intersexuals, un col·lectiu que encara avui en dia roman desconegut. Ho farem mitjançant el recolzament de l'obra El repòs de l'hermafrodita, una obra de Michel Fingerstein. En la dinàmica ens interrogarem què succeeix actualment amb les persones que no naixen amb cossos normatius. Sota aquesta màscara, una altra màscara. Són paraules que formen part del fotomuntatge de l'artista francesa Marcel Moore, companya sentimental de Claude Kahan, qui inclou aquest fragment en un llibre seu. Claude és una figura clau per entendre com es poden trencar aquests conceptes binaristes preestablerts. Mitjançant la sessió, veurem com podem trencar la construcció social que hem fet al voltant del gènere. Es realitzarà una dinàmica en la qual reflexionarem sobre aquest tema i altres transversals. Malgrat que a Espanya
no és tan evident el trencament amb la moralitat dominant, veurem signes de llibertat. I això és amb l'arribada de la Segona República. Tractarem diferents artistes, com ara Maruja Mayo, membre pertanyent de la Sin Sombrero, i també Federico García Lorca, qui va ser assassinat per la seva orientació sexual a banda de per la seva ideologia política. En aquest últim bloc tanquem l'experiència virtual. Reflexionarem al voltant de la vigència o recuperació dels nacionalismes totalitaris, uns nacionalismes basats en l'odi a l'altre. A Alemanya trobem el nazisme, a Itàlia o Espanya el feixisme i a la Unió Soviètica, per exemple, l'estalinisme. Entre ells diferents, però recolzats en una homogeneïtat del poble i en un odi cap a l'altre. Però qui és l'altre? Doncs entenem per l'altre aquell que estima de forma diferent, que té una identitat de gènere distinta a la que estem acostumats. Amb la dinàmica treballarem la situació actual dels drets del col·lectiu LGTBIQ, així com la situació de les dones. Una qüestió que hem de seguir treballant.